Bueno, anem a explicar ara com descarregar el programa de Santillana Virtual, el llibre digital, i com crear un accés directe en l'escriptori per poder accedir als continguts educatius de l'editorial. En principi, així en Google, en la recerca, fiquem Santillana Virtual, entrem, molt bé, i on posa la primera aula virtual Santillana Digital, fem un clic. El lloc on hem de descarregar el programa està així, descarregar ara. Molt bé. De les quatre opcions que n'hi ha és descarregar en escriptori i ja el mateix sistema detecta quin sistema operatiu tens. En aquest cas és Linux, per tant, quan li donem a descarregar, com comprovem, Linux, ell mateix descarrega el programa que cal. Diem guardar el fitxer, d'acord. Ara mateix està carregant-se, resten 27 segons per a la descàrrega. Esperem un poquet. I una vegada estiga descarregat, hem d'obrir perquè ve comprimit en un zip. Ara veureu com es fa. 7 segons i ja el tenim. Molt bé. Fletxa blava vol dir ja descarregat. És esta, s'ha descarregat dins de la carpeta baixades, però podem accedir així. I tenim dos programes. Nosaltres hem de descarregar Linux 32 bits. 64 no, 32. Linux 32. Extreu. I li dius que l'extraiga, per exemple, en baixades. Extreu. Molt bé. Li podem dir mostrar fitxers. I mireu, Linux 32. Molt bé, una vegada estem així, anem a obrir la carpeta i este logo, que és un executable de Linux, és el que hem de fer un accés directe a l'escriptori. Com es fa això? Cliquem en el botó dret del ratolí i li diem crear un enllaç. I aquest enllaç és el que hem de ficar a l'escriptori. D'acord? Per tant, retalla, anem a l'escriptori, minimitzem tot i enganxar. I per a que no es diga enllaç NW, li podem, en el botó dret, canviar el nom i dir-li Santillana, per exemple. Fet això, intro, i ja tenim, fent doble clic, accés a contingut virtual. El següent és que te demanarà l'usuari i la contrasenya, però ja cadascú té el seu, d'acord? I triar també l'idioma. Doncs això és tot.